On eres tu l'any 1982? Va ser l'any del Mundial del Naranjito que va guanyar Itàlia. Va ser l'any que Felipe González va ser escollit president de l'Estat en substitució d'Adolfo Suárez. El 1982 va ser l'any que va néixer David Bustamante. No n'hem trobat cap altre. I va ser l'any que va morir Grace Kelly. A la tele triomfaven D'Artagnan i los tres mosqueperros i Dinastia. Al cinema van veure Blade Runner, E.T. i Rambo. I a la ràdio sonaven Maquillaje de Mecano, Bienvenidos de Miguel Ríos o Bailando d'Alaska i los Pegamoides. Hem dit ràdio. El 1982 va començar la història de Ràdio Vilafant. Ràdio Vilafant, 35 anys de ràdio pública en català. 1982-2017, la teva ràdio. Gràcies per fer-ho possible. Els 35 anys de Ràdio Vilafant representen un bocinet de la història de la comarca de l'Alt Empordà. Els seus programes i les seves veus han acompanyat a diferents generacions. Notícies, tertúlies, música, concursos, publicitat i retransmissions esportives han estat i són seguides per milers d'oients. La celebració de 3 dècades i mitja ens permeten mirar enrere, però pensant en el futur. Dels vinils i els magnetòfons hem passat als ordinadors. Del camp dels enginyers, la ràdio s'ha consolidat al carrer Figueres després d'una etapa al carrer Olot. 35 anys de ràdio donen per un munt d'anècdotes, experiències i records. Avui volem fer memòria però sense perdre l'actualitat. Benvinguts a la vostra ràdio, Ràdio Vilafant. La teva ràdio amiga, És que nosaltres, quan vam entrar a la ràdio fa 30 i escaig d'anys, 34-35 anys, en Luis portava primer el control de les sardanes. Sí. Després ens portaves el control a nosaltres. Es passava tota la tarda... Bueno, tots, Ara el control que ens el portem nosaltres. Els horaris eren intensius. Ho feies tot, Era el control de la ràdio. El control, I el servei tècnic també. Moltes coses tècniques les portava ell. I baixava els gots al bar. Perquè el bar de l'Hidalgo teníem una banyera, la banyera plena de gots. El bo que teníem a l'estudi, en el camp dels enginyers, era que teníem el bar molt a prop. Exacte, estava allà. Era molt còmode. Estava allà mateix i sopàvem, dinàvem, i cubates i cervesa. També era una altra època que tots teníem molts menys anys. Evidentment. Vam descobrir per què servien les tapes dels tocadiscos, que, si us en recordeu, com a bandeja per portar els gots, anaven de conya. It's just an illusion. O sigui, la part tècnica ha canviat un pilot. També és una mica més avorrit, perquè abans tenia la seva emoció, posar el tocadisc, netejar-lo, posar el casset a punt. Ara, si vas només amb MP3, arribes, els deixes muntats i quasi pots posar a dormir. Perquè les cançons van fent, les vas presentant una darrere de l'altra, però vull dir que, clar, és diferent. Però bueno, en aquest sentit ha variat una mica. Però bueno, en el meu cas, les ganes que tinc ara de fer programa a les que tenia quan vaig començar i els anys successius segueix sent la mateixa. Vull dir. A vegades, jo què sé, me truca una persona que el seu gendre compleix anys, o que celebren 50 anys de casament, o celebren 25 anys de casament, o que fan una festa, jo què sé, moltíssima gent d'aquesta, no? Això pot ser, des dels inicis fins ara, és el que menys ha canviat. També hi ha una altra cosa que potser ha canviat, que abans, en els principis de fer ràdio, la gent te demanava una cançó perquè no tenia possibilitat d'escoltar-la enlloc més. A mi me demanaven una cançó, jo què sé, en aquells anys del Manolo Escobar, i jo buscava el Manolo Escobar i li posava, o en José Guardiola, i la buscàvem i la tornàvem a buscar i li posàvem. Avui en dia hi ha moltes possibilitats d'escoltar música. Fa 35 anys la música era totalment diferent a el que estem acostumats a escoltar ara. En principi, la música del començament de la ràdio, primer, per causa de mitjans, era el que es podia posar més que el que volíem posar. No existia internet, no existia això de descarregar-se música, no podies anar a comprar discos perquè a botigues de discos pràcticament no n'hi havia i el poc que es podia comprar era cosa molt concreta i molt típica. A partir d'aquí, conforme tot això d'internet, els anys van passar, va ser més fàcil accedir a la música tant nacional com internacional.
De tota forma, nosaltres hem jugat sempre un paper, i quan parlo de la nostra emissora de Ràdio Vilafant, d'emissora local, en què molta gent ens ha vist com a emissora comarcal. De fet, sempre hem tingut nosaltres, com totes les emissores de la comarca, suposo, aquelles ganes de fer ràdio comarcal, no? El que passa que amb uns mitjans, bueno, que és el que ens permet l'Ajuntament de Vilafant amb 5.600 habitants. No pots fer una emissora ni contractada o 12 persones, ni, naturalment, tenir un pressupost més gran del que es fa. Passa que nosaltres, suposo que per molts anys que hem fet el Figueres en directe i per molts anys de moltes coses, doncs semblava que teníem que fer ràdio de la comarca, quan després els mitjans econòmics no arriben per fer ràdio de la comarca, no? Doncs nosaltres vam començar a fer ràdio amb l'Espai Jove, que va començar a fer aquesta iniciativa del programa Connecta't amb els joves, en la seva època, fa ja 1 o 2 anys, i a partir d'aquí doncs, ens vam anar quedant els que més ens agradava, els que més teníem més afinitat a fer ràdio, que van ser, bueno, si no recordo malament, en Toni Naranjo i en Marc Olgueras. Vam començar a fer el Divendres nit, que és aquest projecte que actualment tenim, i bueno, la idea va ser que cada programa tinguéssim a un convidat, però al final la Júlia va acabar sent la convidada de tots els programes. Júlia. Exacte, en el meu cas, en Víctor em va convidar en el seu nou programa, en aquell moment era nou, i em va agradar tant Divendres nit que em vaig quedar ja per sempre, no? Com has dit tu. I després doncs, vam anar incloent més persones i ara estem amb els que estem. En el meu cas, el que més m'agrada de vindre a fer ràdio és que pots desconnectar una miqueta del que fas diàriament i també doncs, que estem amb companys i que podem ensenyar als nostres amics les coses que ens agraden, etc. Vosaltres més o menys també què opineu? Doncs també més o menys el mateix. Crec que és molt bonic poder-te relacionar amb els teus companys i sobretot que el bo que tenim és que en el nostre programa doncs intentem sempre anar fent coses diferents, no és un programa que cada setmana fem el mateix, és a dir, sempre intentem millorar, fer noves seccions, propostes. Bueno, a mi també, més que res, estar amb els amics, passar-ho bé i sobretot escoltar molta música. Un diumenge al matí, per exemple, la gent, jo que sé, les mestresses de casa són aquelles hores que potser tenen lliures que dediquen a casa, la gent que s'aixeca a les 9 del matí i comença a esmorzar, doncs també, i altra gent que també escolta la ràdio els diumenges al matí, és gent que està treballant, no? Perquè sembla que no treballa ningú el diumenges al matí, però hi ha molta gent que treballa. Doncs jo te truco que estic treballant, jo què sé, sóc el cuiner del restaurant tal, o sóc el no sé que estic preparant el dinar, i me truquen i tenen la ràdio. I això jo ho aprecio, perquè són gent que treballa i famílies que disfruten amb la música, i ara per ara és important que la gent encara te truqui i disfruti amb la música. La llista d'èxits, per exemple, abans parlaves de grups, parlaves de cantants, ara parles de productors. I clar, jo què sé, un exemple, tu parles d'Armin van Buuren, parles que és un gran productor, tens aquella cançó, però resulta que el que està cantant la cançó és un altre. I resulta que una setmana més tard el mateix productor treu una altra cançó amb una altra veu. I hi ha molta gent que diu, hosti, però no és pas el mateix. No, hi ha el productor i hi ha la veu. Abans tu tenies la fidelitat d'un grup amb el seu cantant, això ha canviat moltíssim. Perquè, esclar, abans podies fer un programa de música i tenies que anar a Barcelona a comprar els discos. Ara te'ls envien en MP3 o te'ls envien en format físic d'allà on sigui del món. I també la facilitat és molt diferent. I t'envien música en un programa de ràdio amb una emissora municipal. O sigui, no és una gran cadena nacional, vull dir que la gent aposta també per les ràdios petites, perquè ja ho veuen, que no ets una ràdio de xarxa nacional, però fan arribar la música. I crec que en el meu cas, crec que són els punts fonamentals o principals en aquests 35 anys que més o menys porto d'aquí a la ràdio, no? Des dels seus orígens. La teva ràdio amiga, Vilafant. Fa molt de temps que es parlava de que, per exemple, tenia que haver-hi una emissora, tipus Consell Comarcal, anem a suposar, que fos i que aglutinés tots els pobles i que fos molt potent, que treballés molta gent, grans professionals, no tan grans, que fos escola de ràdio també, però una mica el que fem nosaltres, però en lloc de ser 2 persones i mitja en plantilla, doncs que poguessin fer 14 o 15 persones, que poguessis fer programes esportius, que poguessis fer informatius molt més ben fets, amb molta més gent al carrer. Però aquest somni a mi em sembla que em jubilaré i no el veuré, no? No sé si us en recordeu, un any que vàrem enregistrar un programa especial de cap d'any, que vàrem estar 8 o 10 dies
o 8 o 10 vespres enregistrant el programa a casa d'en Quico de Bou, el programa de cap d'any, i en Toni diu, mira, ho farem tan bé que gravarem i clavarem les 12 campanades a les 12 de la nit. I clar, perfecte, sí, vàrem gravar, vàrem enregistrar, tot bé, provem, tot bé. Resulta que en vez d'entrar-se, per exemple, a les 10 del vespre es devia entrar a les 11 o a les 12, les campanades van sonar, sí que van sonar, per les 2 de la matinada. El problema és que la persona que tenia que venir a posar el programa, a les 10 en punt de la nit el tenia que posar, perquè la idea és, aquella persona ve a les 10, posa el programa i se'n va a sopar i a les 12 sonen les campanades i fins a les 4 dura el programa. Però aquella persona es va descuidar i va venir a les 12 i va posar el programa a les 12. Llavors les campanades van sonar a les 12 de la matinada. I un altre dia la gent me trucava i deia, quina hora és ara Ràdio Vilafant? I com no ho sé quina hora és? Diu, hosti, és que aneu molt retrasats si les campanades els feu a les 2 de la matinada. Ràdio Vilafant.